La Sagrada Família. La Basílica Expiatòria de la Sagrada Família és un dels exemples més brillants al modernisme català i ha esdevingut tot un símbol de Barcelona. Segurament és el monument inacabat que atrau més visitants al món. I és que Antoni Gaudí hi va abocar tots els seus esforços i coneixements fins al moment de la seva mort. Tot i que només en va veure finalitzats la cripta, l'absis i la façana de la Nativitat amb un dels campanars. Aquests espais van ser declarats Patrimoni de la Humanitat l'any 2005. La construcció de la Sagrada Família comença el 1882, amb la cripta situada sota l'absis segons un primer disseny neogòtic. Quan l'encàrrec passa a mans de Gaudí, el capgira totalment i adapta el projecte als seus ideals naturalistes. Un dels tresors de la cripta és el mosaic d'estil romà del terra. Tampoc es pot passar per alt el retaule dedicat a la Sagrada Família de l'escultor Josep Llimona. Precisament, en aquest entorn íntim i místic és on descansa actualment Antoni Gaudí, concretament a la Capella del Carme. Un cop acabada la cripta i l'absis, Gaudí es planteja un projecte més ambiciós i complex, basat en una minuciosa simbologia i grans audàcies constructives formals a partir de l'art parabòlic. D'aquí en neix la façana de la Nativitat. Segons Gaudí, si en lloc de fer aquesta façana decorada, ornamentada i turgent, hagués començat per la de la Passió, dura, pelada i com feta d'ossos, la gent s'hauria retret. Així, la converteix en un llibre de pedra detallat sobre els episodis de la infantesa de Jesús. Després de Gaudí, la construcció va passar per dècades a lenta evolució. Amb la revifada de l'interès per l'obra de Gaudí, el nombre de visitants ha augmentat exponencialment en els últims anys, i les obres de construcció del temple han avançat amb rapidesa seguint les maquetes i apunts que va deixar el mestre. L'interior de la nau de l'església és un nou atractiu i està previst que el 2026 l'edifici que va somiar Gaudí estigui acabat.